perquè sabem l'important que és el comerç de proximitat per mantenir viva la ciutat i que és indispensable per seguir explicant el que passa en el dia a dia. Per aquest motiu, Ràdio Ciutat, a finals d'aquest mes de maig, va posar tot el seu estoc publicitari, a la web i a la ràdio, a disposició del comerç i la restauració de proximitat de forma gratuïta. Visita la nostra web o escolta la ràdio per internet. Entre les notícies, entrevistes i programes, trobaràs els anuncis de les empreses que donen vida a les nostres ciutats i viles. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.